La castanyada. La tardor. La festa. La castanyada. El dia de Tots Sants. El dia de difunts. Les castanyes. Els moniatos. Els panellets. Les ametlles. Els fruits secs. Els pinyons. El sucre. La castanyera. El mocador. El davantal. Els esclops. La cistella. La paperina de castanyes. La parada de castanyes. El foc. El fum.